sendera fins a arribar aquí on som. Però la història ens convida. Mallorquins, siau qui sou. El vell regne de Mallorques el voldríem fer bocins. Per això la història crida: siau qui sou, mallorquins. Mentre resti una petxina aferrada a un marès, pitius i gimnèsies no hem demanar por a res. Amb la nostra llengua un dia dictàvem la nostra llei i la nostra llengua sempre dictarà la seva llei. Tot quan un dia ens prengueren contra pau i amistat, contra honor i per la força, ara ens ho han de tornar. No necessitem cap pares que ens manin de la mà. No som nins de mel i sucre perquè ens sabem governar. El vell regne de Mallorques mai no ens el faran bocins. Per això la història crida: siau qui sou, mallorquins!